Des de la pista d'atletisme de Puçol ja tenim preparat el nostre primer concursant, Jorge Peris. Soc Jorge Peris i soc corredor habitual. Hola, Emma. Hola, Jorge, com estàs? Molt bé. Ja estàs preparat? Preparat. Perquè avui t'enfrontes a un gran repte, veure quina distància eres capaç de córrer al ritme del Cheptegei. Ni més ni menys que 2,37 el quilòmetre, tot un rècord, veritat? Sí. Com veus, Jorge, hem col·locat estos cons cada 100 metres que hauràs de passar-los en un temps exacte de 15,7 segons. Quan passis el temps, faré sonar el xiulet i si no has aconseguit passar-lo, estaràs eliminat. Així que va de bo, comencem. Comencem. Increïble, enhorabona, estàs molt bé. Què tal ha anat? Bueno, espero que s'ha pogut. És un repte molt difícil, eh? Molt. Doncs fins la pròxima, ha estat molt bé. Vale. Adéu, adéu. I bé, ara tenim el nostre segon concursant, li diuen Javi, més conegut com Anelet, i ve de Puçol. Hola, soc Nelet i soc retallador de bous. Si sóc capaç de posar-me davant d'un bou, no vaig a ser capaç de fer-ho davant de Cheptegei. Anem! Ai, això és més complicat del que pareixia, Però bueno, la pròxima no falla. En un poc d'entrenament ho tens segur. Moltes gràcies. Adéu. Bon dia. Què esteu fent ahir? Ai, estem gravant un reportatge per a veure qui pot aguantar el ritme del Cheptegei. A mi m'agradaria provar això, No, vostè no dona el perfil i a més ja havíem acabat. Que no dona el perfil? Escolta, jo soc de Puçol, Però si me dones una oportunitat, ho puc demostrar. Soc Enric Esteve, soc de Puçol i soc actor. Va, està bé, passa. Preparats? Què, com ha anat? La veritat és que m'heu rebentat. Això és impossible per a mi.
Ja l'havia avisat que no donava el perfil, però és que no m'has fet cas. Que no dono el perfil? Mira, no dono el perfil. Hasta l'altra. Adéu, fins la pròxima.